El 17è Festival de la Veu Afònica de Banyoles ja ha arrencat amb la programació d'activitats paral·leles. Ho va fer el dilluns 21 de juny amb l'actuació de Cris Bru a tocar de l'Estany, als Banys Vells. Amb la posta de sol com a preludi, Cristina Brugada, acompanyada de Joan Vilalta al Pat, van oferir un repertori on combinava treballs propis amb versions de clàssics del pop-rock com l'incombustible Eleanor Rigby dels Beatles. Father Mackenzie died in the church and was buried along with a man. No one comes near, look at him working, picking the dirt from his hands as he walks from the grave. No one was near, all the lonely people, do they all come from? All the lonely people, where do they all? Cris Bru va presentar la seva particular proposta de pop i rhythm and blues en català, amb missatges de força i feminitat clars, directes i autèntics, en un directe únic i proper, ideal per al vespre de juny al costat de l'aigua. Bueno, aquesta cançó la vaig fer un dia que estava molt enfadada amb algú que, en comptes de mirar-me a mi, no, mirava el mòbil, el típic. No sé si us ha passat mai allò que, que miren molt el mòbil, no? I em vaig enrabiar bastant i vaig dir, vale, va, faig una cançó que es digui Mira'm a mi, i així ho resolc a tope. T'has quedat sec de mirar tan endavant. T'ha canviat el color dels ulls, d'estar tan il·luminats. Et queda el coll que has reactivat. Tant de bo estiguessis desbocat. Desconeguts de bon matí, entre tantes històries, em generen el rebuig que no se me'n va en hores. No vull saber res més, tinc massa informació. No vull saber què fas, vull escollir la meva opció. Mira'm a mi, mira'm a mi, que jo estic aquí, me'n moro de ganes. Mira'm a mi, mira'm a mi, ho pots decidir, passen les hores. Oh, oh, mira'm a mi, mira'm a mi, que jo estic aquí, me'n moro de ganes. Amb el tret de sortida donat, el Festival Afònica s'anirà desplegant al llarg de la setmana amb un conjunt d'actuacions, activitats paral·leles i exposicions. Pel que fa al programa, tas de concerts tindran lloc fins a 7 actuacions, bona part concentrades a partir d'aquest dijous dia 24. Precisament, el Set Cafè acollirà l'actuació d'Eva Verde i Publio Delgado el dia de Sant Joan, mentre que el bar del Gimnàs Triop serà l'escenari de la música de Jenny i Alex Locksmith el divendres 25 de juny. Quedaran 3 tas de concerts pel cap de setmana. En Moller actuarà a l'Ateneu Bar i Pol Pla a la Golafreria Artesana Generet el dissabte dia 26, mentre que l'últim dia del festival, la música de Gracià Pedro acompanyarà els clients de Can Pericus Gastrobar. I és a partir d'aquest dijous 24 de juny que arrenca la programació oficial del festival amb Joan Garriga i el Mariachi Galàctic a 3:15 de la nit a la Muralla. A partir d'aquí, fins diumenge, trobem propostes per a tots els gustos, des de la música de Nico Roig o Marala, fins als muntatges de cor de teatre o les actuacions de Rita Payés i Elisabet Roma, la Ludwig Band o Tartarrelena. Les limitacions d'aforament i control que estableix la Covid-19 fan que sigui necessària la reserva prèvia de localitats per a totes les actuacions de la programació oficial, cosa que es pot fer des de la web del festival, afonica.banyoles.cat. A aquestes alçades, de fet, són diversos els concerts que ja han penjat el cartell d'entrades exaurides.
A banda de les actuacions musicals, el festival també té altres propostes artístiques vinculades al festival o a la seva programació. En aquest sentit, ja es pot visitar l'exposició La Fònica en Cartells, una retrospectiva de la imatge gràfica que ha identificat cadascuna de les diverses edicions al bar Can Pons de la Plaça Major. O la mostra Dibuix en directe a l'Espai Itart de la Fundació Lluís Coromina, que recull en forma d'il·lustracions i dibuixos les diferents actuacions de l'edició del 2019, sota la mirada de 6 artistes de Banyoles. També a l'aparador de Comestibles Brugada podem veure l'exposició Conserves de músics, una original i creativa manera de presentar la música i els seus protagonistes, en una instal·lació artística obra de l'il·lustrador Joanic. Finalment, i durant les activitats que s'hi portin a terme, el claustre del monestir de Sant Esteve acull La Fònica al cel, una mostra creada per a l'ocasió de la mà dels alumnes de disseny de muntatges efímers de l'Escola Superior de Disseny i Arts Plàstiques de Catalunya, a partir de les lones d'edicions anteriors del festival, que prenen aquí una nova vida. Més enllà del programa d'actuacions oficial i de les activitats paral·leles, el festival és una oportunitat de gaudir i descobrir un bon nombre de propostes artístiques en diferents punts de la ciutat. No en va, la Fònica té lloc a 20 punts diferents al llarg de Banyoles, promovent la mobilitat i la dinamització dels diferents espais. Aprofiteu, doncs, per maridar les actuacions amb les diferents propostes gastronòmiques i comercials que s'estenen al llarg de la trama urbana de Banyoles. El Festival de la Veu Afònica d'aquest 2021 juga amb una imatge gràfica amb els gelats com a protagonistes, però en aquesta ocasió la creativitat de l'estudi en sèrio ha transcendit el paper i la impressió per convertir-se en quelcom real. I és que els gelats de la Fònica existeixen i els podeu tastar una quinzena de bars i restaurants de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. La iniciativa va sorgir d'Altar Sinergies, organitzadors del festival i de l'estudi de disseny, i amb la voluntat de teixir complicitats de proximitat van contactar amb la golafreria artesana Generet, que de seguida es van posar a treballar per fer realitat els gelats de pal propis de la Fònica. L'idea era recordar aquells polos que abans hi havia, doncs, que eren els de llimona, l'almendrado, una mica, doncs donar aquella imatge, doncs, aquells polos així una mica allargats, en curves a dalt, i recordar una mica aquells, els antics polos aquests que hi havia abans, no? I d'aquí ve, doncs, la idea, doncs, sobretot de donar una imatge, doncs, de frescor, no? De fet, i després d'un any de silenci del festival degut a les restriccions de la Covid-19, l'edició d'aquest any s'entoma amb moltes ganes i motivació per anar recuperant quotes de normalitat. A més, la gelateria ha tingut un any més per anar perfeccionant els gelats. Amb més temps i més preparació, doncs, ho han pogut fer més bé, i a més jo crec que agafa més força encara el fet, doncs, el gelat o el polo en si mateix, doncs, té una imatge de frescor, de començament de l'estiu, de dir, hòstia, comença l'estiu i menjar un polo ve de gust, doncs, i per tant, doncs, l'idea, doncs, encara agafa més força i, doncs, l'imatge una mica de tot el festival, tots els cartells i tot això, doncs, és el polo aquest que dona una imatge una mica d'intentar, doncs, tornar a la normalitat o intentar tornar a com era abans, no? I a més vam voler dir, escolta, és l'imatge gràfica, però això té una traducció pràctica, que és els polos que se'ns han carregat a nosaltres, a la golafreria Generet, i que a més la gent, no és només l'imatge gràfica, sinó que la gent els pot tastar, no? Els gelats s'elaboren de manera completament artesanal a l'obrador de la golafreria artesana Generet, utilitzant matèries primeres de proximitat. El procés és laboriós, ja que cal omplir els motllos en 2 torns, un per cada gust en els gelats que combinen 2 sabors, col·locar-los als pals, deixar-los congelar i procedir a l'envasat individual de cada un. Si el fem artesanalment aquí, a més, quan ens vam fer la proposta ja els vam dir, no n'hem fet mai de polos, vam fer algun intent fa anys de fer-ne, i la veritat és que no ens havia anat gaire bé, i ho vam deixar-ho estar allò, però bueno, a vegades dius, és una cosa que ja faràs més tard. I amb la proposta de Fònica, doncs, des de la golafreria, doncs, hem fet això i al final hem donat resultat. No? L'idea és, hem anat fent proves perquè quedessin clar una cosa, és fer gelats que estan a una certa temperatura i que han de ser cremosos, i l'altre, el polo, a més, no és cremós, sinó que ha de ser realment és dur perquè aguanti. A l'hora de fer el procés és una mica és diferent, no? Tot això, doncs, bueno, ens hem anat assessorant, hem anat fent proves i al final jo crec que han sortit 3 polos, tres gustos diferents, que són curiosos,
N'hi ha un de molt refrescant que l'anomenem Estrella, que és el de mango i maduixa. Aquest no porta lactosa, és fet amb aigua i és molt i molt refrescant. Després n'hi ha un altre, que és el clàssic, diguéssim que era vainilla i xocolata, eh? Aquest sí que porta llet. I després l'altre, doncs, anar fent proves així, doncs, va sortir doncs, la idea doncs, de fer un pol una mica més curiós, que no es troba normalment, que és un polo doncs, de regalèssia, que en aquest cas aquí a Banyoles, com és, bueno, en diguem esprit, no? I la idea era això, diguéssim, el més refrescant, en diguem estrella, que és el de mango i maduixa, el de regalèssia, aquí sempre hem dit tota la vida, n'hem dit esprit, i el de vainilla i xocolata, doncs seguint una mica la lògica, i això és degut, suposo, la gent d'en sèrie i així, doncs, el fet de posar l'estuva, que estuva és el que anomenem, doncs, normalment això com fa tanta calor, que fa aquesta xafagó, doncs, i la idea és lligar-ho, doncs, amb aquest tres polos i amb aquests tres noms diferents. Els pals venen gravats amb l'anagrama del nom del festival, de Fònica, eh? I a més, però, a la part, diguéssim, que queda dins el polo, hi ha la possibilitat, doncs, que et toqui un premi. En menjar-vos el gelat al pal de fusta hi trobareu el missatge Premi, si heu estat guanyadors o segueix buscant. Hi ha 200 gelats que contenen premi entre els 2.000 que d'aquí al final de la Fònica s'hauran elaborat. Si sou guanyadors, us podeu dirigir a la seu de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme a Cal Moliner o bé al punt d'informació del festival que s'ubicarà al Parc de la Muralla entre el 24 i el 27 de juny. Allà podreu escollir un regal, entre els que hi ha entrades per espectacles de pagament, samarretes i productes de marxandatge de la marca de Banyoles i cortesia de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Els gelats creats especialment per la Fònica i que ja teniu disponibles fins al final del festival estan repartits als bars i restaurants de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, una quinzena de locals on podeu demanar-los en qualsevol de les tres varietats disponibles. I va obrir la possibilitat amb els bars i restaurants que estan associats a l'associació de poder oferir doncs, la idea doncs, que hi hagués una simbiosi entre el festival, que té una repercussió a Banyoles a nivell també lúdica i gastronòmica, de que poguessin doncs, oferir també aquests gelats, no? aquests polos en els seus establiments. Això l'associació de Banyoles Comerç, doncs, la Junta s'ho va agafar amb moltes ganes, ho va plantejar als diferents associats, i ara estem parlant doncs, de que hi ha una quinzena d'establiments de restaurants i bars doncs, que on pots trobar, a part del local nostre de la golafreria, doncs, que pots trobar doncs, aquests polos. Jo crec que també l'idea és aquesta, no? També, suposo, de dir, bueno, el món de la cultura, el món de l'espectacle, el món dels concerts ha patit molt, un altre món que també ha patit molt és el món de la restauració, doncs jo crec que ara que es comença una mica obertura és una mica uns ens ajudem els altres, no? Jo crec que és molt bona idea per part de Fònica de poder obrir, que també tingui una repercussió doncs, a Banyoles i els establiments que, per desgràcia, doncs, hem hagut d'estar tancats doncs, o totalment o parcialment durant uns quants mesos o bueno, ja portem més d'un any. L'estrella, amb mango i maduixa, l'estuva, amb vainilla i xocolata, o l'esprit, elaborat amb regalèsia. Ja podeu triar el vostre gust preferit o tastar-los tots. De fet, quants més gelats consumiu, més opcions tindreu de guanyar un premi directe. Conjunts atractius, combinables i ideals per a totes les ocasions. Així són les tendències per aquest estiu 2021 que Arc Moda ja té a punt a la botiga i que va presentar oficialment en un showroom virtual al seu compte d'Instagram amb la participació de tres models de l'agència Piu Vela Models.
Molts conjuntets comodíssims i molt fresquets per a l'estiu, amb molt de color, amb molt alegres per portar tant al dia a dia com, per exemple, també si sortiu a la nit o si aneu en concerts d'estiu, que ara n'hi ha molts i que estic segura que tots vosaltres aquest any teniu moltes ganes de sortir i de fer coses, i penso doncs, que són propostes molt alegres, molt fresques i molt adients per l'estiu doncs, que vindrà. El format del showroom virtual per presentar novetats i peces de les col·leccions ja és una de les estratègies de venda i comunicació habituals d'Art Moda, i és la segona ocasió en què l'establiment organitza una desfilada de presentació de temporada mitjançant els directes d'Instagram, una manera de connectar amb els clients i clientes de forma fàcil i directa. Bueno, avui us hem preparat un showroom molt especial des de l'Art Moda. Han vingut de l'agència Piu... Hola, Noelia. Han vingut de l'agència Piu Vila Models, de la Susi. Tres noies guapíssimes, ja ho veureu, i ens ensenyaran doncs, totes les propostes o alguna de les propostes doncs, que tenim aquí a la nostra botiga, que la veritat és que en tenim moltes, i això espero que us agradi molt. I res, si teniu després, quan s'acabi el showroom, qualsevol tipus de pregunta, voleu saber preus, colors, el que sigui, doncs no dubteu a preguntar-nos-ho. I, bueno, i llavors també, com cada dissabte, us sortegem un bolso, que ara us l'ensenyo, espereu un moment. Aquest és el bolso que sortegem aquesta setmana, de Rafa, és xulíssim. O sigui que algú de vosaltres, que l'Àlex el tinga allà darrere, doncs se l'emportarà. És el regal doncs, que fem aquesta setmana. Espero que us agradi el showroom d'avui. I res, a començar! Hola a totes i a tots. Bueno, aquestes són les tres primeres propostes. Espero que us hagin agradat. Tenim moltes més. Ara les models s'estan canviant. O sigui que espero doncs, que us hagin agradat totes aquestes. Hola, Patricia. Són propostes molt estiuenques. Pràcticament totes són d'una marca que hem agafat nova aquest any, que us l'he explicat moltes vegades, que es diu Grace & Mila. És una marca doncs, que ens encanta perquè fa teixits, també està fabricant de manera sostenible, o sigui que està molt bé. Hola, Tere, aquí les teves nenes, ho fan molt bé les teves models. I res, i ara doncs anem per la segona proposta d'avui. Espero doncs que us agradi molt. Thank you.
El bolso que sortegem avui és aquest, espero que us agradi, veure qui serà l'afortunat o l'afortunada, i també doncs, dir-vos que totes les peces, explicar-vos també doncs, que totes les peces doncs, que s'estan ensenyant, hi ha talles, hi ha també més colors, per exemple els shorts que portava l'Anna de color blanc al principi, sapigueu doncs, que ens han entrat amb tots els colors i estan a 24 euros, vull dir que són preus molt i molt bons i que ara doncs, i també els vestidets doncs, estan boníssims. Avui em toca a mi, a veure Montse, a veure qui li toca. Doncs això. Sí, és tot molt maco. La veritat és que els estampats d'estiu doncs, estan xulíssims. Vaig a veure les noies, a veure, que crec que ja els tenim preparades i així doncs, podeu veure les noves propostes de l'Art Moda. Ara tornaran a sortir per última vegada. Us he preparat tres looks més. Espero que hàgiu disfrutat aquest showroom virtual. La veritat és que nosaltres aquí a la botiga la moda pues, ens encanta i això es nota, crec, perquè sempre estem disposats a fer showrooms, a fer desfilades i de tot. I la veritat és que sí, com tu molt bé dius, això sí, tot és superfresquet, que ara avui, per exemple, que fa aquesta calor, doncs ara ja em ve molt de gust doncs, posar-se ja aquesta roba d'estius. Us deixo ara una altra vegada amb les noies de l'agència Piovela Models que us ensenyin doncs, les tres últimes propostes doncs, que us he preparat avui. Espero que us agradin. Totes les coses, jo ara intentaré penjar aquest vídeo, sí, el vestit és molt bonic, intentaré penjar aquest vídeo d'aquesta desfilada per IGTV perquè així us el podeu tornar a repassar, podeu anar veient tots els looks,
tots els looks que us he anat ensenyant avui, vale? Llavors també dir-vos doncs, que si us ha agradat qualsevol cosa, doncs ens ho podeu escriure per privat a l'Instagram o bé podeu venir a la nostra botiga, que ara obrirem, ara de seguida, doncs, que quan ja ho tinguem tot recollidet. O si no, també ens podeu escriure a través del WhatsApp de la botiga, que us el dic, que avui no us l'havia dit encara cap cop, que és el 639-23-78-65. I nosaltres, de seguida que puguem, doncs, us contestem i us diem doncs, els preus de les coses, les talles que tenim, etc. Llavors, també dir-vos doncs, que, sobretot amb el tema bolsos, doncs, el seu petit comerç, doncs, normalment només en tenim un de cada, o sigui que si algú us ha agradat alguna de les propostes d'avui doncs, i el voleu per vosaltres, doncs, ens podeu fer la reserva. La reserva, doncs, aquí, bueno, en el directe ara aviat ja s'acabarà, o bé, doncs, ens podeu fer la reserva a través de missatge privat de l'Instagram o bé a través del WhatsApp, doncs, que us he comentat. Gràcies a la xarxa social Instagram, Arc Moda arriba al voltant de 1.000 persones en cada vídeo que publica, en una iniciativa que van estrenar per primer cop el dissabte 30 de gener i que han estat portant a terme cada setmana des de llavors. La veritat és que bueno, les xarxes socials doncs, ja fa força temps doncs, que ens estan ajudant moltíssim a que la gent doncs, arribi a nosaltres. També és una altra manera de comunicar-nos amb els clients. I això dels showrooms va començar la idea quan no podíem obrir els dissabtes a la tarda, se'ns va acudir això i ho vam començar a fer. Al principi era només pels dissabtes doncs, que teníem tancat, però veure doncs, que la gent, els nostres clients, doncs, els hi encantava i cada vegada més doncs, teníem més gent connectada en els directes, o si no també després, per exemple, hi ha gent que, per exemple, ara si avui no s'ha pogut mirar a l'hora que ho hem fet, doncs després com que ho pengem al nostre Instagram de l'Arc Moda ho pot mirar per diferit. I és un altre canal de venda i una altra manera d'ensenyar doncs, les nostres propostes a les nostres clientes. Aquest format de presentació virtual de les novetats també permet explicar a un bon nombre de clients i clientes les novetats de la botiga i assessorar-los mantenint les mesures de seguretat que exigeix la Covid-19, ja que en cada showroom, a l'interior de l'establiment, només hi ha la mínima gent imprescindible per organitzar el directe i la seva difusió. D'aquesta manera, els interessats o interessades poden contactar amb Arc Moda per obtenir més informació i comprar les peces directament per internet o visitant la botiga. Totes les peces doncs, que he ensenyat, bueno, que hem ensenyat avui, doncs els trobareu totes a la nostra botiga i també n'hi ha moltes més, hi ha moltíssima aquest any. La veritat és que la col·lecció d'estiu és maquíssima i us invito doncs, que us acosteu a la nostra botiga o bé que ens comuniqueu, us podeu comunicar a través de les xarxes socials i nosaltres us informarem de tots els looks o les coses doncs, que creiem doncs, més adequades doncs, pel vostre estil de vida, la feina o el que en definitiva necessiteu. Des de l'establiment preveuen donar continuïtat a la proposta dels showrooms setmanals, ja que s'han convertit en un punt de trobada que cada cop guanya més adeptes. També en cada directe, com a incentiu a la participació, es sorteja un producte de la botiga entre totes les persones que s'hi connecten. I moltes gràcies a tots els que ens esteu seguint dissabte rere dissabte. La veritat és que és una passada i estem supercontents. Moltes gràcies i que tingueu molt bon cap de setmana. A reveure, petons. Gràcies. Adéu.